Hola, bon dia. Som Eva Breva i Cielo Balado del Departament de Ciències de la Comunicació de la Universitat Jaume I i volíem comentar-vos la nostra experiència en una estada que hem fet dins del marc del programa Erasmus Plus en Arnhem, en la Universitat dels Països Baixos. Ha sigut una experiència molt agradable per a nosaltres i volíem comentar-vos un poc els objectius que ens hem marcat i com s'han aconseguit aquests objectius. Els objectius que ens havíem marcat era veure un poc quines metodologies s'utilitzaven en aquesta Universitat d'Arnhem i la veritat és que hem pogut gaudir de classes de molts diferents caires, hem assistit a classes més teòriques, més magistrals, com a presentacions de grups, de treballs, com a tallers. En totes les classes a les que hem assistit i hem col·laborat, hem compartit tant els nostres coneixements com hem estat donant feedback als alumnes sobre els treballs o les coses que presentaven o de les quals estaven parlant. Hem pogut veure que les metodologies que s'utilitzen en aquesta universitat no disten de les que utilitzem nosaltres en les nostres classes. L'única gran diferència és que allí els grups són molt xicotets, teníem grups de 8, 16, 20 persones, n'hi havia màxim de 25 alumnes per grup, el que diferencia molt les possibilitats d'interactuació en els alumnes, tenint així classes de 90 i 100 alumnes. A més, vam poder mantenir reunions tant en el degà com en el director de la Business School of Arnhem, en els que se va veure la possibilitat de continuar col·laborant amb ells i veure de quina manera se podia augmentar aquesta col·laboració. Ells estan molt interessats en els estudis de comunicació de l'UGI i volen augmentar tota la col·laboració que se fa amb nosaltres. A banda de les interaccions en les classes, també vam poder mantenir una reunió amb els nostres alumnes que estaven allà d'intercanvi i els que l'any que ve vindran ací a la nostra facultat. I comentar-los com ens van poder preguntar de primera banda, de primera persona, els dubtes que tenien. I també vam ampliar les relacions en el departament d'intercanvi d'allí de la Universitat d'Arnhem. En general, considerem que ha sigut una estada molt agradable, molt fructífera i ens agradaria tornar a fer alguna estada d'aquest estil i animar a la gent que les faci, perquè creiem que ens enriqueix un munt com a professors. I a més, donar la possibilitat de practicar la docència en una llengua que no és la teua i de veure totes les dificultats que això comporta. Però ha estat una experiència fantàstica. Gràcies. Gràcies.